L'Espluga de Francolí s'ha omplert d'armats aquest diumenge 17 de març en motiu de la 17a trobada d'armats de les comarques meridionals. A primera hora del matí han començat a arribar les primeres colles i cap a les 9 tots els participants han gaudit d'un esmorzar de germanor al pavelló del Casal. Tot i les amenaces de pluja, finalment la jornada ha transcorregut amb total normalitat. L'Espluga ha acollit aquest diumenge més de 600 armats, un total de 19 colles que han desfilat per diversos carrers de la població. De fet, la desfilada ha començat a l'antic institut i ha baixat per diversos carrers fins al centre del poble, pujant després pel carrer Lluís Carulla fins a arribar a la plaça Montserrat Canal, punt final del recorregut. En aquest punt és on s'hi han concentrat la majoria d'espectadors que han pogut gaudir de les actuacions de totes les colles d'armats i també de l'entrega de cintes i records de la trobada. Des dels armats de l'Espluga, la colla organitzadora, n'han fet una valoració molt positiva. Bé, molt bé, estem molt contents. La cosa semblava el dematí que el temps no ens acompanyava, però al final veiem que el temps ha aguantat i que bé, hem pogut desfilar totes les colles. Ara en aquests moments estan fent l'exhibició a la plaça del Casal i la valoració és molt i molt positiva. Moltíssims armats, un gran desplegament d'armats per tots els carrers de l'Espluga. Jo penso que la gent de l'Espluga pot estar contenta d'aquesta diada tan important. Aquesta trobada també ha estat marcada pel model d'austeritat econòmica, ja que s'ha aconseguit dur a terme amb un pressupost més reduït. Seguint aquest model, la continuïtat de la trobada d'armats està assegurada, doncs diverses poblacions ja s'han compromès a un relleu. Puigpelat acollirà l'edició del 2014, la Pobla de Mafumet la del 2015 i Mont-roig del Camp la del 2016.